A la riba del Túria ha nascut el projecte Garrian, un sistema de torres d'aigua regenerada innovador per previndre incendis en una zona on el bosc i les cases habiten porta en porta. Buenas, José Ángel. Yeah, ¿Cómo estem? És tot un privilegi, no comptant aquest sistema tan innovador que teniu ací a Riba-roja del Túria, tenir ací parc natural i cases. Sí, és un projecte, bueno, ja no és un projecte, ja és una realitat, Guardian. Això el que fa és, pues, fa sobretot de prevenció. Pues quan la calor puja més de 30 graus, el vent és major de 30 de velocitat i la humitat és menor a 30, pues automàticament s'activa, no? El projecte Guardian és una iniciativa público-privada i la Universitat de València ha tingut un paper clau en la busca de la seua rendibilitat. Francesc, per la part de la Universitat de València, com heu apostat per aquest projecte? Nosaltres, com a Universitat de València, hem tingut la responsabilitat de demostrar que portar a la pràctica aquesta idea resultava viable econòmica, social i ambientalment. A banda, també heu estat el cost que això tindria en cas de no fer res. Sí, efectivament, hem contemplat la possibilitat de dir, bueno, i si al final de tot això la decisió fora no actuar, no afrontar-ho o posposar-ho fins a no se sap ben bé, què passaria? Bueno, s'hem llançat a aplicar una nova metodologia que ens ha demostrat que el cost de no actuar és molt elevat, inclús supera el propi cost d'actuar. Este projecte ja no s'ha sols en paper, sinó que s'ha aplicat i, a banda, és un projecte que pot aplicar-se a altres llocs, no? Efectivament, una volta demostrada esta viabilitat, esta sostenibilitat, clar, es tracta de replicar-ho. N'hi ha moltes altres zones, tot arreu, a l'estat espanyol, a Europa, que tenen la mateixa problemàtica, requereixen una protecció, també una garantia de benestar de la població que viu en aquests entorns i, per tant, hem determinat les regles, els criteris per a que això fora replicable. I no només replicable en altres àrees, sinó a si mateix, perquè justament estem parlant al Parc Natural del Túria d'una àrea molt ampla i que voldríem que fora tota ella protegida. I a banda de tot això que m'has contat, aquest projecte s'alimenta d'aigua regenerada, no? Que és encara un valor afegit. Efectivament, una peça clau, innovadora i rellevant del projecte és l'alimentació de les torres per part de la depuradora, o siga, d'aigua regenerada. Així no gastem aigua de pous, així no gastem aigua del riu, sinó que gastem, en prova d'economia circular, aigua regenerada. Això és una garantia de funcionament del sistema i una prova davant de la societat de que l'aigua regenerada és una assegurança de que mai ens faltarà aigua.